Bé, no, m'ha costat molt no, perquè evidentment hi ha hagut una participació molt important de l'Ajuntament i amb el seu alcalde per tal de que anéssim avançant a les obres. És veritat que en una situació econòmica complicada a vegades dona la sensació que van molt més lentes, però en tot cas ja està aprovada la inversió, hi ha total dels 400 més els 500 al voltant d'una mica més d'1 milió d'euros per construir-ho i esperem doncs que ja sigui una obra totalment realitzada a la propera campanya d'estiu de l'any que ve, doncs ja puguem tenir els bombers voluntaris de Camprodon i el GRAE també instal·lats a aquestes noves i magnífiques dependències. Estem molt orgullosos de la feina dels bombers voluntaris i professionals del nostre país. Són un dels millors professionals, un dels millors dels cossos millors de tota Europa, per la qual cosa fan una feina amb la intenció de millorar la qualitat de vida dels ciutadans. No només apaguen focs forestals, com a vegades pot semblar, sinó que ens ajuden també amb els accidents de trànsit, també en els rescats de muntanya. Aprofito, a una zona tan sensible també, ja han hagut de tenir 2 o 3 actuacions de rescats de muntanya perquè la gent, quan vagi a la muntanya, hi vagi amb les millors condicions possibles, hi vagi amb molta prudència, hi vagi ben avillat, perquè a la muntanya a vegades hi ha uns canvis de temperatura molt sobtats i d'aquesta manera tothom podrà anar a caçar bolets, caminar o el que cregui convenient sense perill, tot i que evidentment saben que hi ha l'equip de rescat, tant d'Olot com aquí a Camprodon, a punt per actuar si fa falta. Jo, per tant, em vull felicitar avui de la presència del secretari general aquí, el senyor Joan Boada, que em consta que ha treballat per poder acabar aquest parc i poder fer aquesta segona fase i, per tant, agrair al departament i al govern que en moments difícils, que com són els actuals, de no tanta alegria econòmica com voldríem, tant les institucions, els particulars, però també les institucions, que la Generalitat i el seu departament, i ell molt particularment, hagin apostat a poder acabar aquest parc i que, per tant, que tinguem aquesta instal·lació digna per reconeixement del que són la feina que es fa dels bombers voluntaris aquí, però també, com deia ell, per aquesta seguretat i tranquil·litat que donem als ciutadans de la Vall de Camprodon, però també tots aquells nombrosos ciutadans que ens visiten, ja sigui en època ara de bolets, però també a l'hivern amb el tema de l'esquí o a l'estiu amb temes d'excursions, senderisme, i això ens posa un punt de referència a tot el Pirineu Oriental de poder tenir aquest parc i de poder tenir aquesta bona seguretat en tots els ciutadans i ciutadanes que malauradament algun dia pot passar una desgràcia, però que en aquest cas els bombers responen d'una manera, diguéssim, digna, amb bon equipament com és aquest d'edifici, però també bon equipament material, d'equipament que porten els bombers i amb bona preparació, com ens consta que tenen els bombers, els de Camprodon, però tot el conjunt de bombers de Catalunya. Home, és evident, és una fita pels bombers de Camprodon. Ara portàvem 2 anyets que estàvem allò amb l'impàs de si sí, si no. A més, hem entrat en aquest moment de crisi, que tots ens ho vèiem una mica d'orillo, que ens ho poguessin acabar. Però bé, aquest pas d'avui confirma que finalment ho acabarem i suposo que pels bombers és una gran cosa, però per la Vall de Camprodon també. Bueno, és un projecte que més que ha costat és que s'ha allargat molt el temps. I el projecte ja és de l'any 2005-2006 i hem fet la primera fase, que ja està acabada, i ara anem per la segona fase, que hem hagut de fer algunes modificacions respecte a l'original, però s'ha fet. Aquesta segona fase consistirà en fer aquest cos auxiliar, que és el que hi ha l'ascensor i les escales amb la plataforma per arribar, amb la passera per arribar a la plataforma de l'helicòpter, acondicionarem l'exterior, farem els interiors i crec que aspectes d'imatge, on tot identificatiu que s'ha de posar, que posa bombers, banderes, coses d'aquestes més d'imatge de bombers. I tot el material que també està inclòs en el projecte, tot el material que hi ha d'haver-hi que reclamen des del departament.